A mi particularment em preocupa. El problema és que tot això són finques particulars. I al ser particulars aquí, un particular no li és rentable venir a portar una màquina per fer això. En canvi, si l'administració digués ho vols fer-ho tu? Jo no puc, doncs ja ho farem nosaltres. Llavors, totes les pinedes, fer venir una màquina per fer virutes, jo per mi costaria cos zero, si no zero, a un import molt petit. Si caminessin una mica sobre el terreny, veurien que, mira, anem per aquí, ja em diràs tu, i aquí les orelles hi poden passar. I fixa't com està. Mira. És impossible, això. Això, si hi ha un foc, és impossible aturar-ho, mira. Mira. Aquí es va, veure, mira. Mira. Els arrels i tot. Com volen conservar els arbres? Com volen que les ovelles passin aquí? Per on poden passar? Ara, si això fos net, això no hi seria. Això, que ara s'ha tornat sec, si haguéssim pogut passar les ovelles no hi seria, perquè això ara queda sec aquí i és això el que fa el foc. A més, tampoc jo sol tampoc puc fer-ho. Si ajudessin una mica, hi hauria més interès a altres posar-hi ramats i coses. Per exemple, cabres. Les cabres netegen molt més que les ovelles. Hi ha ramats de cabres també, i els tenen tancades estabulades perquè no poden sortir. En canvi, si els hi donessin, si fos net i poguessin venir aquí, ho conservarien. Tot això. Aquelles pinedes d'allà, mira, allà com està tot allà. Allà és impossible ficar-te en aquella pineda. Aquesta és la més neta que hi ha, perquè, saps per què? És allà on sortim i hi passen cada dia. Veus? Això està bastant net. La majoria de foc, el 70%, s'estalviarien si això fos net, però no diu el 90%. Jo crec que aquí les administracions tindrien que fer-ho com a algo obligatori. Quan no hi havia camions de bombers ni res, no passaven pas aquests focs que passen ara. Per què? Perquè els boscos estarien nets i com n'hi havia un incendi, amb 4 galledes d'aigua s'apagava. També era que abans deixaven cremar els marges. Els marges són els límits. D'un camp a l'altre. Quan els marges estaven cremats ja era un tallafoc. I actualment, com que no deixen cremar perquè no hi hagi perill d'incendi, perquè sempre hi ha algú que no ho fa bé, això ho tindrien que fer sent els pagesos un expert, allà amb els bombers allà al costat.